Social Go es la nueva plataforma de venta para profesionales sin cuotas. Entra en socialgo.es y date de alta. Sube tus productos sin complicaciones y empieza a vender. Tus clientes buscan los productos que necesitan y compran de manera fácil. Tú recibes el pedido y tus clientes su compra a domicilio. Más de 17.000 usuarios ya compran en Social Go. Farà un any que va morir la meva millor amiga, que anaven juntes, amb ruta, amb una altra anaven totes tres, ara només quedem dos. I és molt dur. No m'he plantejat mai deixar la moto, ni la deixaré, perquè era la nostra passió. Hem d'anar segurs i disfrutar de la llibertat que dona la moto, però en vida. I en recordant-se sempre d'ella, però hem de continuar. Massa gent s'ha perdut. Això és la cara trista de la nostra passió i de la nostra afició. A vegades te n'oblides, no? Llavors tornes a pujar una moto sense voler raonar o sense voler tindre present aquella persona que s'ha quedat pel camí. És un peatge molt car. Ja tinc 61 anys i ja es van uns quants amics que he perdut. És un peatge molt difícil de pair. Si vaig cap allà dalt, que suposo que aniré, doncs si allà no em deixen portar moto, tornaré aquí a portar moto. Fes de la teva ruta la ruta més segura. No tengo ningún problema en confesarme, bueno, pues no ser ese animal que a veces sale en la televisión, ¿no? Pero bueno, ahí está, ¿no? De todas maneras, si la gente supiera realmente cómo soy, me arruinaría, ¿no? Bueno, no me querría ver nadie en la tele. ¿Y ahora no temes? Este es una madreselva. ¿No temes que pierdan la ilusión a aquellos que les gusta verte de esa manera? Porque ya he abandonado ese papel, ¿no? Entonces, una vez que he abandonado ese papel, ya pues no tiene mucho sentido el mostrarme como no soy, ¿no? ¿Qué tal? Buenas noches, bienvenidos a nuestra fiesta, a nuestro programa, a ese encuentro entre tú y yo, las emociones, los sentimientos. Contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Y doy gracias a la vida y le pido a Dios que no me faltes nunca. Yo quisiera que sepas que nunca quise así. Oh, he's so handsome, what's his name? Yeah. I said I like it like that. Social Go es la nueva plataforma de venta para profesionales sin cuotas. Entra en socialgo.es y date de alta. Sube tus productos sin complicaciones y empieza a vender. Tus clientes buscan los productos que necesitan y compran de manera fácil. Tú recibes el pedido y tus clientes su compra a domicilio. Más de 17.000 usuarios ya compran en Social Go. Al Santander continuem estant aquí, aportant solucions per ajudar les famílies i les empreses a tirar endavant, ampliant el termini de les seves hipoteques i els seus préstecs ICO Covid-19 amb un procés 100% digital, impulsant les seves vendes amb Santander Zone, ajudant-los a digitalitzar la seva empresa de manera sostenible i facilitant-los els cobraments i pagaments a proveïdors, perquè Santander One Empreses els ofereix totes les solucions al servei i la seguretat que necessiten. Consulten les condicions a bancosantander.es. Pump it up while your feet are stumping and the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. A place to stay. Get your booty on the floor tonight. Make my day. A place to stay. Get your booty on the floor tonight. Make
Ens diem FIAC Assegurances. FIATC. 5 lletres que per a la Carme signifiquen font il·limitada d'absoluta tranquil·litat i confiança. Per nosaltres és més com família il·lusionada s'amplia i tot canvia. Les nostres lletres signifiquen moltes coses diferents per aconseguir que cadascú senti que té l'assegurança que necessita. FIAC Assegurances. 5 lletres que donen tranquil·litat. SocialGo es la nueva plataforma de venta para profesionales sin cuotas. Entra en socialgo.es y date de alta. Sube tus productos sin complicaciones y empieza a vender. Tus clientes buscan los productos que necesitan y compran de manera fácil. Tú recibes el pedido y tus clientes su compra a domicilio. Más de 17.000 usuarios ya compran en SocialGo. Hola, què tal? Molt bones, com esteu? Benvinguts, benvingudes al Sense Control en una nova etapa. Molt bon dia, Elena Batista, com estàs? Molt bon dia, doncs molt feliç, molt verdi estic. Estem molt verdis, molt clàssics també, Molt encara clàssic. que nosaltres ens presentem, fem el Sense Control al cap de 2 hores cada dia i a partir d'avui també a Verdi Clàssics, amb molts col·laboradors, col·laboradores, convidats, parlarem de cinema, parlarem de cultura i de tot el que ens deixin i més. Cert, i a partir d'ara estarem cada dia a les 12 del matí amb tots vosaltres. Doncs sí, abans esmorzàvem, ara també farem una mica l'aperitiu Sí. i inclús menjarem amb vosaltres. Clar que sí. Avui, continguts, un programa... Doncs aquesta és la recomanació. Avui a Verdi Clàssics, molt d'humor, li posarem al Molt llarg d'humor. del dia, moltes pel·lícules i molt d'humor. Fem una petita pausa i tornem en res, amb tot el Sense Control, que encara ens queda... Ui, quin descontrol, que Quin diguem descontrol nosaltres. ens queda. Ara venim. Fins ara. SocialGo es la nueva plataforma de venta para profesionales sin cuotas. Entra en socialgo.es y date de alta. Sube tus productos sin complicaciones y empieza a vender. Tus clientes buscan los productos que necesitan y compran de manera fácil. Tú recibes el pedido y tus clientes su compra a domicilio. Más de 17.000 usuarios ya compran en SocialGo. Doncs ja estem aquí de nou, estem a Sense Control al canal Verdi Clàssics. Estarem demà a les 12, que no falteu i que us ho passeu molt bé Clar cada que sí. dia amb Gràcies, vosaltres. María Lucena. Vosaltres. Gràcies, María, Albert. gràcies. Jo ja con la manta. Con la manta a ver les Clar, pel·lícules. sí, a ver les Meravellós. pel·lícules. Súper. Fins demà, moltes gràcies. Adéu. SocialGo es la nueva plataforma de venta para profesionales sin cuotas. Entra en socialgo.es y date de alta. Sube tus productos sin complicaciones y empieza a vender. Tus clientes buscan los productos que necesitan y compran de manera fácil. Tú recibes el pedido y tus clientes su compra a domicilio. Más de 17.000 usuarios ya compran en SocialGo.
segueix igual.